Escolta, mares, pares, avis, àvies, tiets, tietes i per pressuposat els nens i nenes de l'escola Reguera Cascaves. En primer lloc presentarem la cançó que interpretaran els nens de P3 que es diu La Carta als Reis i després cantaran el poema Com alegra campaneta. Esperem que us agradi. Un fort aplaudiment.